Dia 27, resolent problemes de selectivitat. Exercici 4. Sigui la funció f de x igual x per sinus de x, calculeu la primitiva de la funció f que passa pel punt pi meitat 0 en unitats en radians. Aquest problema l'he triat des de fa molts anys, però va bé perquè farem una integral per parts, que aquest any pot ser que surti a la CV. Com es fan les integrals per parts? S'ha d'agafar a les dues funcions i una derivar-la i l'altra integrar-la. Sí? En aquest cas agafem la x perquè aquesta integral no és immediata, no estan relacionades. Agafem la x per derivar-la perquè s'elimini i així poder integrar simplement el sinus. Sí? En aquest cas serà el cosinus. Per què serà el cosinus? Perquè la derivada de la x és 1 i la integral del sinus és menys cosinus. Sí? Un cop tenim això, el que hem de fer és multiplicar aquestes que estan en diagonal, menys x per cosinus de x, i aquestes dues que estan així, és a dir, restar la integral d'aquestes dues. Per tant, serà la integral de cosinus, perquè aquí hi ha un 1. I ara això sí que es pot integrar, perquè el cosinus té una integral directa. Sí? Aquests dos menys els podem eliminar i posar un positiu, i ara integrem això. Per tant, tindrem menys x per cosinus de x més sinus de x més una constant, sí? La constant d'integració, perquè la integral del cosinus és el sinus. Ara, doncs, amb aquest punt, el que hem de fer és trobar la constant, i per tant tenim que 0, que és la y, serà menys pi meitats per cosinus de pi meitats més sinus de pi meitats més c. Què és pi meitats? Pi meitats és 90, i per tant el cosinus de 90 és 0 i el sinus serà 1. Per tant, la c serà menys 1. Per tant, la funció que trobem serà menys x per cosinus de x més sinus de x menys 1. Aquesta serà la funció integrada que passa per aquest punt. Demà, últim problema de probabilitat.